Coincidències o casualitats? Mira tu per on vaig a la biblioteca de Vilassar de Mar després d'un dinar encantador amb la tieta, el Josep i el Pere, amb la tieta Maria, el suport del meu gran mentor, el tio Paco. Després vaig a la biblioteca i vaig agafar un llibre en el punt d'intercanvi del Dan Brown, que ja estava llegint un altre, l'Origen, la plataforma digital. Mira tu, però en aquest llibre surt Enshi Tankado, un japonès, que va néixer 19 anys després de la bomba de Hiroshima. La seva mare havia anat de voluntària de la bomba per als afectats i 19 anys després, a l'haver estat irradiada, el fill va néixer amb molts defectes al cos, les mans, etc. La mare va morir i el pare no el va voler ni reconèixer, ni veure, va marxar, el va abandonar. El van adoptar una família, el van estimar molt, el van tractar molt bé, va anar a estudiar, i es va començar a fer un expert en criptografia. Enshi Tankado. Aquest senyor es va muntar una empresa de software al Japó i va començar a fer sistemes de criptografia, programes, etc. Programador. Per aquelles èpoques els Estats Units havien creat la NSA, una agència molt secreta, i resulta que aquesta agència havia creat un sistema, un ordenador, per poder desvelar i interceptar i desencriptografiar qualsevol missatge que anés per al correu electrònic. Ostres, aquest home el va fitxar la IBM en els 1980. Quan Sito Alcampanar va anar al congrés de les SSOs, Software and Systems Services Organizations, en Monte Carlo, organitzat per la IBM amb el seu soci, el Serrano, van venir uns enginyers dels Estats Units que des de Niza, de l'aeroport amb uns helicòpters, portaven a l'hotel les màquines que vindrien en el futur, que la companyia, el gegant blau, pensava anunciar en un futur. Els enginyers americans no deixaven entrar ningú en les sales que van muntar tot allò i aquests eren al final els vicepresidents que estaven donant les xerrades. En aquella sessió es va anunciar un sistema gràcies a que un japonès, Enshi Tankado, havia trobat un algoritme que era capaç d'arribar a 10 a la 120, que és 10 milions de vegades, 10 milions de vegades 10, exacte, que era la base de l'anunci que la IBM volia fer en aquelles dades, el projecte Silver Lake, que estaven desenvolupant en els seus laboratoris. Gràcies a aquest algoritme, la base de dades relacional del sistema 38 era capaç d'arribar a 2 elevat a la 120 posicions de memòria de forma simultània o en nanosegons. Coincidència o casualitat? Un llibre del Dan Brown que trobo a la biblioteca de Vilassar, a la biblioteca Ernest Lluch, on espero que puguem presentar el primer llibre de família 4.0, que la idea és fer-ho en simultani en Vilassar de Mar o a continuació en la biblioteca de Sant Andreu. Coincidències o casualitats? Qui ho sap?